Una cinquantena de membres de la joventut nacionalista de Catalunya de la regió 1, la que comprèn el Maresme, el Barcelonès Nord, el Baix Llobregat, el Vallès Oriental i Occidental, el Garraf i l'Hospitalet van assistir divendres al vespre a l'assemblea celebrada a Calella. Ha estat l'última trobada abans del congrés que la JNC farà l'octubre i en el qual es renovaran càrrecs. A Calella, sobre la taula, hi havia els preparatius de l'escola d'estiu que es farà a finals d'aquest mes de juliol, l'informe econòmic i de gestió i també el congrés de la tardor. Una escola d'estiu d'això, no? que construïm el, el nostre futur i el nostre futur doncs, ens agradaria que el construíssim en un lloc independent, en una Catalunya independent. Per tant, parlarem d'això, parlarem d'aquesta escola d'estiu, també parlarem d'un in informe de gestió, parlarem de tot el tema econòmic eh, que la regió 1, que és de, la, de la zona que nosaltres doncs, avui tenim aquesta reunió, aquesta assemblea, eh, informarem sobretot a la, a la part econòmica i llavors també eh, Uh, parlarem sobre el congrés que tenim aquest octubre, que uh, es renoven tots els càrrecs. Josep Grima vol realitzar durant els propers mesos diferents activitats per revitalitzar la JNC de Calella. Sí, em vull centrar en Calella, vull fer les coses des de Calella, que realment s'està fent poca cosa, però que ara jo crec que, que és el moment de començar, ara que és estiu, comencem a, a fer aquest bloc, no? construïm el nostre futur, com deia, doncs, a, a, com l'escola d'estiu, i jo de moment aquí a Calella, i de moment en parlarem, ja, ja en parlarem. A l'assemblea del passat divendres, celebrada la fàbrica Llobet Guri, hi van assistir, entre d'altres, el president de la JNC, Gerard Figueres, el president comarcal, Jofre Serret, també el diputat i president de Convergència Democràtica, el Maresma, Joan Morell, i el president de Convergència Democràtica, Calella, Pere Puig. Si la voleu tenir, perquè avui estan fent números,